Bona nit i benvinguts a Sputnik Televisió. Molta gent està convençuda que veure la televisió és una activitat poc seriosa, i això no és cert. Mirar la televisió, i sobretot mirar Sputnik Televisió, és la millor manera de que el país vagi endavant. Així doncs, poca conya, que la programació d'aquesta nit no és cap broma. Per començar tenim un informatiu ple de continguts didàctics, uns professionals de l'escena, unes quantes rifes benèfiques, un homenatge a la família Picarol, una llista dedicada als més aplicats, un espai de salut mental i el concert d'uns amics que es retroben després de molts anys. Ja sé que sempre es pot demanar més, però això és el que hi ha. Penseu que des d'una televisió pública com aquesta no podem incitar al vici.